com va sortir la idea? La idea va sortir una mica com a les companyies aquestes que fan màrqueting, que estan preparant una campanya i així, i un anava dient podríem fer això, podríem fer l'altre, està tot inventat. Un altre va dir, ostres, podríem fer això d'una obertura nocturna, una open night, però, ostres, hi ha molts llocs que ho estan fent, i l'Enric li va sortir la idea de fer-ho per rebaixes el dia 1 de juliol, però clar, el dia 1 de juliol quan? El diumenge, i llavors ho vam ajuntar tot una mica i jo crec que d'aquí va néixer la idea. Doncs vam quedar parats de l'acolliment que va tindre la idea. En principi pensàvem que serien una miqueta més escèptics, però vam veure que de seguida se posaven al nostre costat i amb il·lusió, amb ganes. La gent vol alguna cosa i no sabia què. I al proposar-los això se van posar tots d'acord, molta gent, vull dir, vau veure vosaltres mateixos que el tant per cent de botigues obertes a Mollerussa era molt alt, per ser una nit i de 12 a 3 del matí. Doncs jo crec que després d'aquesta festa i de veure l'èxit tingut, crec que és el moment oportú perquè d'una vegada veguin amb la necessitat de participar obertament i des de dintre l'associació. Tu mateix ho has dit, o sigui, ja dona aquesta idea de que l'associació en aquests moments difícils és molt important. Llavors aquests escèptics, aquests anti, crec que és el moment que s'ho planteixin. Si m'ho permeteu, aquest dematí sentia veus de que hi havia comerços que no havien obert, desconec si aquest comerç era associat o no, però sentia de que, ostres, evidentment se n'han assabentat de l'èxit que ha tingut i diu, ostres, l'any que ve jo obriré. La iniciativa ens va resultar molt interessant des del primer moment. També va ser molt interessant que el grup de comerç de Mollerussa va fer molta pinya, crec que van ser unes 50 botigues que van obrir. La gent de la resposta molt bona, fins al punt de quasi de no poder atendre els clients de la feina que teníem. La gent venia amb ganes de comprar perquè ja va estar aquí, ja va estar mirant una desfilada que vam estar fent aquí a Mollerussa, després una presentació de la nova pàgina web, i la gent estava molt motivada, va participar en els bars, ens va quedar a sopar, i la gent estava molt motivada a sortir pel carrer com si fos un ambient, quasi diria, estiuenc de playero, vull dir, semblava com si haguéssim Salou a la nit, per dir una cosa que coneixem tots. Home, les ganes pot ser entre tots, de que veiéssim les ganes que teníem entre tots de fer una cosa diferent, l'associació, vull dir, els que ho porten endavant, vull dir que són un 10, vull dir, no sé com t'ho puc dir, no? Vull dir, és que tantes coses, vull dir que moltes ganes de que les coses ens funcionin, ens vagin bé, estàvem contents, la gent també crec que ens ha apoyat moltíssim, ens ha ajudat molt. Vull dir, és que tot... Una valoració només pot ser no positiva, sinó que molt positiva per molts motius. El primer, perquè va ser una molt bona idea i al final ha tingut un magnífic resultat. Millor resultat a vegades que la pròpia idea en si, perquè ningú érem conscients de la magnitud del que podia suposar això a nivell de que la gent participés, a nivell de visitants, participessin en les botigues, i al final el que està demostrat és que Mollerussa, quan s'hi posa, i s'hi posa tothom, i tothom hi creu en el que es fa, doncs acostuma a ser una fórmula d'èxit. Feia molt temps, ho necessitàvem com a ciutat el fet que es pogués fer una activitat diferent, singular, que se'n parlés, que no fos copiada de ningú, que fos nostra de manera absolutament originària, i per això vam creure des del principi, i un cop vist el resultat no només hi creiem, sinó que encoratgem que l'associació de comerciants, Mollerussa Comercial, continuï amb aquesta tasca persistent, a vegades desagraïda perquè costa que tingui resultats, però que per fi puguem fer una activitat que tingui els resultats que ha tingut, doncs reforça moltes coses. Reforça Mollerussa, reforça Mollerussa Comercial, que al final reforça l'esforç que ha fet tots els botiguers i tots els ciutadans de Mollerussa amb aquesta primera jornada de rebaixes Open Night de Mollerussa 2012.